Agents de la Guàrdia Civil han hagut de supervisar aquest matí l'esbocament de 5 casetes Varador que havien quedat afectades pel temporal del febrer passat a Porroig, al municipi de Sant Josep de sa Talaia. Tot i la resistència d'algun propietari que defensava que no calia tomar-les totes, finalment la demarcació de costes ha procedit al seu enderroc perquè no disposen de concessió. Una vintena d'amics i familiars dels titulars d'aquests varadors s'han presentat a Porroig a primera hora del matí i han impedit als operaris fer la seva feina. La Guàrdia Civil els ha acabat identificant. Anem en directe fins a aquesta zona. Sílvia Major, bon dia. Per què s'oposaven a la demolició? Bon dia. Els afectats expliquen que aquestes casetes varador estan dins l'actuació, estan incloses al registre del Consell, i a l'actuació d'emergència s'havia d'esbocar només les casetes que havien estat afectades per l'esllavissada de terra que hi va haver en el mes de febrer, no pas totes elles, ja que consideren que no totes 5 han estat afectades per l'esllavissament. Dic que, d'altra banda, sembla ser que cap d'aquestes casetes, tot i estar registrades en el Consell d'Eivissa, compten amb el títol de propietat o amb una concessió temporal per part de costes. Així doncs, la feina per esbocar-les acabaria a finals de setmana. Des de primera hora del matí, una vintena de veïns de Sant Josep han mirat d'impedir l'esbocament de 5 casetes varador, algunes molt danyades pel temporal del febrer passat. Han entrado a la brava, han roto la puerta, como si entraran dentro de mi casa, que no es mi casa, pero lo que hay dentro sí que es mío. Y no me lo han respetado. Han violado la ley para mí. Me han quitado mi derecho a poder defenderme. Els propietaris es queixen que les casetes estan incloses en el registre del Consell d'Eivissa i que fins i tot han estat pagant l'IBI a l'Ajuntament de Sant Josep per gaudir d'aquests espais. Con la excusa de que es una obra de emergencia, que tienen libertad para hacer lo que les plazca. Que Costa les ha dicho que pueden y han traído unos papeles en los que simplemente habla de quitar los restos de casetas, pero la verdad es que los de las obras están haciendo lo que les parece. Yo he visto esa resolución del Ministerio y no habla de demolición. Fonts pròximes a Costes, però, han explicat que cap de les 5 casetes afectades disposa de títol de propietat ni tampoc de la preceptiva concessió temporal de la demarcació, l'única que és legal, segons Costes, que en té realment les competències. Y vamos a mirar la documentación. Si la documentación es solamente para el cascote, ya no hay ningún problema. Quitarán los cascotes y punto, y no derribarán la caseta. Ahora, si hay una demolición y está autorizada, entonces ahí ya no se puede hacer nada. Finalment, al migdia i després que la Guàrdia Civil ha demanat la documentació a tots els presents, entre ells algun regidor de l'oposició, els operaris han procedit a la demolició, un esbocament que s'endú els records dels afectats i la possibilitat de fer-se la mà a la manera tradicional. I acabem de conèixer una informació de darrera hora, i és que l'Ajuntament de Sant Josep de sa Talaia ha demanat al govern central que aturi aquesta demolició de les casetes varador i asseguren que no estaven informats d'aquesta actuació d'emergència. Dir, però, que de moment els treballs estan continuant.